I el que hem vist ara és un PSOE que s'ha alineat de nou amb el Partit Popular, clarament, no? És a dir, amb l'aplicació del 155 que van dir que ells no hi serien, fins i tot ara estem veient com Rajoy, o sigui, Iceta proclama la fidelitat a Rajoy, cosa que no deixa de ser paradoxal, perquè que proclami la fidelitat a la democràcia s'entendria, no? O altres elements, però Rajoy, i que Rajoy diu, bueno, jo també estaria disposat a fer president a Miquel Iceta en cas de que aquesta opció tingués alguna possibilitat, que jo crec que no, perquè està subordinada als ciutadans, però bueno, és veritat que estem vivint això. També és veritat que per nosaltres també és clau el canvi a Catalunya en aquest sentit, és a dir, el canvi a Catalunya en aquest sentit i la possibilitat de formar majories progressistes pot retornar un canvi també en les forces, en el decantament de les forces polítiques de Espanya. El que ens donarà en lloc és construir grans majories a Catalunya, per això deia que ho bàsic és el canvi a Catalunya. Si nosaltres guanyem, efectivament, hi haurà una presidència per tots i no d'una part, no per una part. I això és el que hem d'evitar. És a dir, només construint un govern per tots i totes desbloquegem les grans situacions d'aquest país. No, ja n'hi ha prou. És a dir, hi ha coses que són urgents de país, hi ha propostes que no són vàlides en la mesura que no compleixen aquesta urgència. Per exemple, la idea d'una reforma constitucional que ens portaria a 2 legislatures és evident que no es pot esperar això. Però és que hem vist masses vegades de dir no, jo en 18 mesos prometo la terra promesa. I això ho hem vist masses vegades. Hi ha els compromisos i el treball, i els compromisos i el treball, evidentment, no perquè les coses passin dintre de 5 anys o 10 anys, això és evident. Però no diré amb 18 mesos, no, això no t'ho diré. Si passés això, que crec que no passarà, ho haurien de respondre ells, efectivament, perquè si el gran problema que ara mateix té aquells que han governat Catalunya és que han pretès tindre totes les respostes per tot, per sempre, i el dia després no van tenir ni una sola resposta. Per tant, i no han explicat què farien ells després del 21 de desembre. Estem en una campanya en la qual no estan explicant o estan sent enormement confusos sobre quins són els seus objectius després del 21 de desembre. Enormement confusos. I crec que això és evident. És a dir, passen de dir que la unilateralitat ha estat un fracàs, a dir que ara aposten per la bilateralitat i després diuen que no i tornen a dir, però llavors ja no se sap massa bé què diuen. Per tant, com que són tan confusos en aquests moments, estan plantejant una campanya en termes de resistencialisme, però això no és construir el futur de Catalunya ni desbloquejar-la. Jo crec que Puigdemont no pot ser el president de Catalunya perquè això significaria, bàsicament, primer, seguir afirmant una lògica que ha estat la lògica de la política catalana els últims anys, que és la lògica per la qual, malgrat es postuli de cara en fora que no hi ha emancipació social, sinó hi ha emancipació nacional, es sacrifica l'agenda social, clarament en ares d'unes majories comandades, en aquest cas per una coalició que és la del PDeCAT més Convergència. Per tant, crec que això no seria efectivament la solució, i perquè a més és la unilateralitat que s'ha practicat bàsicament deixant fora una part del país. I crec que això ens fa absolutament dèbils com a país. Però nosaltres crec que no hem sigut gens equidistants en cap sentit, és a dir, nosaltres som els que vam defensar els treballadors i treballadores contra les retallades, els que vam defensar els que vam estar a les portes contra els desnonaments, els que vam estar a les places quan estaven els governs de Convergència aplicant les retallades que estaven aplicant i els governs de l'Estat del Partit Popular. Som els que vam defensar les escoles de l'octubre i som, crec, els que podem defensar millor aquest país en aquest moment, claríssimament. I això no és equidistància, això és posicionar-se com ningú. Això no és dir que jo estic alliberant Catalunya i et retallo. Això no és dir que jo estic protegint l'escola pública catalana però segueixo donant diners als concerts d'èlit. I això ho farà en Convergència com a Esquerra.
És a dir, això no és dir tot això, jo crec que és dir que som coherents amb allò que defensem. I crec que ho hem estat sempre. Primer de tot, si jo sóc president, i per tant nosaltres hem guanyat les eleccions a Catalunya, ha començat un canvi. És a dir, perquè és el canvi, que no només és el canvi a Catalunya, sinó que inaugura un canvi a tot l'Estat. O sigui, jo crec que, malgrat el que es pensi, allò que té més terror al Partit Popular és una victòria nostra. Perquè això modifica absolutament totes les relacions polítiques, no només a Catalunya, sinó a Espanya. Això indica que hi ha canvis que s'haurien de substanciar immediatament, amb lleis orgàniques, i una és la llei orgànica del Tribunal Constitucional, evidentment. Perquè és evident que hi ha un problema. La llei orgànica del Poder Judicial i la llei orgànica del Tribunal Constitucional. És evident que hi ha un problema greu en el tema de la justícia. Això és evident.